El show dels esports, el programa esportiu de Ràdio Tordera. Segueix-nos a Facebook i Twitter oficial del programa. Hem començat el programa d'avui, aquest dijous, parlant de patinatge, de la nova temporada del PA Tordera, que s'estrenen aquest dissabte en aquest campionat de Barcelona, tant amb el quartet júnior com amb el quartet sènior. I acabarem el programa d'avui fent tertúlia esportiva, com sempre, els dijous, amb els nostres tertulians, per continuar parlant d'esport tordarenc, però també per parlar d'aquests partits d'entrelliga del Barça i del Real Madrid, que, per cert, el Barça va guanyar ahir i al Madrid li toca avui jugar a les 9 del vespre, així que anem a comentar tots aquests temes i a repassar-los amb els nostres tertulians, com sempre, habitual els dijous. Joan Martín, bona tarda. Bona tarda, va, seguim fent tertúlia. Sí, vinga. I amb patins, amb estic... Mira quin estic. Mira quin estic. Va, deixa per aquí el que has portat. Però em sembla que aquest estic vol més que el guardem perquè... Aquest estic està rovellat. Ni avui porto jaqueta, ni em sembla que aquest estic podria funcionar massa bé. No, però està molt embenat, no? Està embenat, està com alguns altres que estan ben embenats. Hola, molt bona. Comences fort. Per molts anys. Gràcies. I un serà Marcial, per molts anys. Gràcies. Perquè potser els seguidors... No ho saben. Seguidors de la tertúlia no ho saben, però la Iunsara va fer anys aquesta setmana. Aquí ho sabien, sí. però els nostres oients potser no, però mira, ja ho has dit, doncs si va ser el meu aniversari l'altre dia, ens fem grans. Joan Plàcides, bona tarda. En Joan ja ho és gran. Sí? Sí. Quan fas anys, tu? Quan fas anys? Jo faig per l'octubre. A l'octubre. Ah, doncs encara et queda. Ah, Encara et queda. Però te'n recordes? Quin dia? Sí que me'n recordo, sí. Ho ha de pensar, El que passa és que aquest en Joan, que si s'espera posar la jaqueta del hoquei, passarà fred. Passarà fred. Passarà fred, que no se la posi al revés. Sí, perquè veniu ben abrigats vosaltres amb les dues jaquetes del Tordera i avui ell no la porta. No la porta. Però ja ho va dir l'altre dia, que la portaria quan el Tordera tornés a guanyar. Això és. Aviam si se li queda petita, no? Doncs pot ser. Pot ser. Li passarà de moda. Ai, vés a saber. A veure dissabte, eh? A veure dissabte. Bueno, ja en parlarem, no? Temps de tertúlia. Sí. Bueno, si voleu repetem hoquei ja i així ja està. No, anem a saludar en Tomàs. Va, Tomàs, bona tarda. Molt bona tarda nit. Com estàs? Oh, molt bé, Sí? perfecte. Sí. Bé? Ha anat bé la setmana? Sí, Encara queda, però No, l'has començat bé? Molt bé. I ara ve el cap de setmana, estupendo. Encara millor. Felicitats. Gràcies. Tu Ja- m'has Va ser- felicitat? Jo te vaig felicitar l'altre dia, Sí, però avui no. per molts anys. Gràcies. Amb molta facilitat la vas felicitar l'altre dia. Sí, Home, em va veure de celebració, Tu- de plena celebració. va Aquest ser una em- coincidència. En Plàcida se n'entera de tot, tu. No sé com s'ho fa, tu. De tot. No té mòbil I ni això no- xarxes, però s'entera No de té tot. ni ell. Facebook, ni té Twitter, ni té res, i s'entera de tot, I tu. perquè ho vull, si me n'entero de tot. Ja. Va, anem a començar la tertúlia. Voleu començar per al futbol, que són els que millor estan? Sí. I aquest cap de setmana tenim una nova final per continuar en aquestes primeres places, sobretot les 3 primeres per optar a l'ascens, en el play-off d'ascens. De moment, cert marge amb el tercer classificat, però nova oportunitat per sumar els 3 punts, a més contra el penúltim de la classificació, contra la Unió Girona, a priori un rival fàcil, però en aquesta lliga no hi ha res senzill. Com veieu aquests 5 partits que resten de temporada? Creieu que el Tordera continuarà en aquestes primeres places per optar a l'ascens? Joan, vols començar tu? Jo? Val, Sí, doncs tu. Hi ha 2 Joans. I tu ets el... Bueno, a veure, sí, jo crec que sí, perquè el Torrero no juga bé, perquè ja es veu que no juga bé, però mira, guanya. Ara hem de mirar de guanyar aquest partit de l'Uni Girona i el del Sàbat, que també el tenim a fora, que són més aviat a la part baixa. Jo crec que guanyant aquests dos partits i replegant algun altre punt, perquè, esclar, tingues en compte que llavors els altres 3 partits són derbis,
Tens el Calaguidó, tens el Blanes i tens el Montgat, que el Montgat, per cert, s'ha reforçat també. Clar, però és important, sobretot, guanyar aquests Sí. partits que dius que són amb els equips de la Sí. part baixa, perquè després sí que li ve com un turmalet Com un al turmalet Tordera que- complicat, Un turmalet de derbis. Clar, de derbis que ja vam tenir a la derbis, primera volta, però que exactament. ara... I aquests derbis així tots són complicats, perquè el Blanes no té mal equip, el Montgat s'ha reforçat d'allò, i el Calaguidó no saps mai el que et fotrà, perquè vull dir que allò... Però jo crec que amb aquests... Si fem aquests 6 punts de fora i podem guanyar un partit a casa i empatar amb el Blanes, el que sigui, que amb aquests 7 o 7 punts ja estem a dalt. I jo també he mirat l'altra classificació de l'altre grup, i més o menys el que és el segon i el tercer així, pràcticament tenen els mateixos punts que el Tordera o menys. Vull dir que seran 6 equips, en pugen 3, i jo crec que el Tordera pot estar-hi allà. Home, ara ho parlàvem amb en Joan, que a través de les xarxes socials s'ha potenciat molt aquests 5 partits que queden, 5 finals. Joan, què? Aniràs al camp municipal o no quan juguin aquí? Sí que anirem. Sí que anirem, a més, el calendari també acompanya per poder anar al municipal, però més enllà de que jo hi vagi o no hi vagi, jo crec que aquí hi hauria d'anar, i de fet des del Tordera i des de les xarxes socials, des del seu departament de comunicació, màrqueting, ja s'està començant a fer xup-xup, perquè realment són 5 finals, són 5 partits molt importants. Ho deia en Joan, aquesta setmana passada al camp del Caçà, mira, guanyes, són 3 punts molt importants, i al final vas sumant de 3 en 3. Doncs mira, si guanyes els partits per 1-0 o 2-0, això sí, demanant sempre no patir massa, no? Perquè al final acabes patint sempre. Això ja ho portem a l'ADN de Tordera, patir a tots els equips. Però no, si pots aconseguir un bon calaix de punts, l'equip entra en el seu moment àlgid de la temporada, del curs, i ja està, i confiats en ells, i a veure què acabarà sortint. Ja en parlarem del balanç final, però de moment s'arriba... Podríem arribar-hi amb millors sensacions, però hi som. Per tant, és el que també volíem tots plegats. Tomàs. Bueno, pues, és cert el que deia que en Joan, que la Tordera fa un parell de partits que no està jugant gaire bé. Aquests 3 derbis que venen no fa falta motivació, perquè són d'aquí al costat i la motivació ja hi és. I a més, si no ho he mirat malament, els 3 que el Tordera té per darrere han de descansar tots 3. O sigui que això és un marge molt bo pel Tordera, ho té a la mà. O sigui, el Tordera li poden treure el 3 puestos, no li pot treure ningú, s'ho pot treure ell mateix, perquè ho té a la mà, i ja et dic, inclús fins es pot permetre el luxe de perdre algun partit, que els altres no poden fer. Si volen arribar a la tercera plaça o a la segona, no ho poden fer. Per tant, jo veig que el Tordera ho té molt ben encaminat. Això que el joc no... Però bueno, és el que dèiem, no es juga bé, com l'altre dia, aquest dissabte amb el Caçà, però es guanya. I aquí els equips que quan no juguen bé també guanyen, i això és molt important. Hi ha esperances, Veig que els 3 Ja dic, teniu esperances amb l'equip. Jo estava mirant i veient que els 3 o 4 que hi ha per darrere han de descansar, inclús el Tossa, penso que ha de descansar, Tot sí. ho tenim a la mà, o sigui, ho podem perdre nosaltres, no ens ho poden treure que puesto. Jo que va tercer li portem 4 punts, que també ha de descansar. Per això t'he dit que seria un desastre. Ara mateix, si el Tordera no jugués per pujar, seria un desastre total. Seria per fer fora a tot Déu allà. També és veritat que no hem de córrer, és a dir, segurament... Sí, per jugar al futbol s'ha de córrer, si no vas malament. No hem de córrer, em refereixo a nivell de valoracions i de començar a preparar partits, tenint en compte que d'aquesta setmana també és molt important, malgrat no sigui derbi i no hem de perdre la motivació, no? Parlàvem de motivació, són partits que sortiràs al camp al 200% per al que t'hi jugaràs, però a més el d'Unió Girona d'aquesta setmana és molt important, no val córrer, és a dir, tots estan dins d'aquesta bombolla, i per tant, doncs, partit a partit, però sabent que estàs al moment de la temporada i que, sí, estic amb en Tomàs, si no hi siguessis seria un desastre absolut, ja que hi ets, perquè el projecte s'ha treballat i s'ha construït per això, ja que hi ets, doncs anem a treure-hi tot plegat. I suposo que aquest tram final de temporada, les lesions a nivell de Tordera, doncs se recuperarà algú que altre, bueno... Estem allà. Hi ha gent amb experiència, jugadors amb experiència que han jugat en categories altes, i això, aquestes alçades, quan arriben aquests partits, és molt important. Nosaltres tenim uns quants jugadors que tenen molta experiència. I més, el dissabte passat mateix,
va jugar en Ruscalleda de porter, Sí, molt bé. que no havia jugat cap partit, i mira quin partidàs no va Sí, fotre. sí. Molt bé, molt bé. Aquell en Cibort es va deixar les bambes a casa seu, les botes. Tu creus que vas jugar a futbol i t'has de deixar les botes a casa? Oh, mira, que sortia amb unes, no sé. Això és com jo vaig a fotre un bon àpat, en un bon restaurant de luxe, No porta la cartera. i resulta que em deixa contentat a casa. És que... El mateix, això, no? I no hi havia de recanvi o què? Ah, no No, sé, jo- és el que... què Jo dius? m'estic rient pel nom. Cibor, li dius? Es diu Cibor, no? No. Com es diu? Massivo, no? Bueno, si posa Cibor és més curt, perquè és complicat a tant. No, es va deixar les botes, no? Sí, i llavors com que és de Malgrat, va baixar aquí a Malgrat a buscar-les, però clar, com arriben allà i estaven a mitja part. Clar. Llavors en Ruscalleda, cony, va fotre un gran partidàs, però home, deixar-se les botes a casa ja m'explicaràs també. Home, pitjor que s'hagués deixat els guants. Bueno, els guants encara pots jugar sense guants. Bueno, també. Sí. És que, no sé... Molt malament, eh? Punt negatiu. Ara no es poden deixar bambes. Aquesta No. temporada que ve és que no es pot deixar res. I més, ja li vaig dir que ho diria per la ràdio. Vull dir que no es pot pas enfadar. No s'enfadarà, perquè li ja dius bé. Ja li vaig dir-li. Li dius bé. Aquest dissabte, el camp també complicat, eh? Qui ho vegi a través de Ràdio Tordera hem fet mànits i mànigues perquè pugui sortir una bona retransmissió. Estem en un moment, doncs això, que és fonamental poder oferir aquest partit. Suposo que ho veureu a través de la ITV o Sí, anireu sí. al camp. No, Plàcides, tu també el veuràs? Jo hauré d'estar al o- camp perquè venen aquests del Calaguido a jugar aquí. a les És 4. veritat, hi ha un altre partit, aquí al camp municipal. Sí, perquè a Calaguido li van tancar el camp Mm. i juguen aquí a les 4. Ens vindria molt bé que empatessin, Sí? aquest partit. No? Sí. Ens vindria molt bé que O empatessin. inclús que guanyés el Calaguido. Doncs mira, Jo aniràs informant, a veure com van. No, ja tinc una ràdio allà. Ja ho posé la ràdio. I les pantalles, al final, què? Van posar-los o no? Que va. No? Oh, hi ha pantalles. Home, si es va anunciar que Bueno, t'havien preparat allà bueno. una tele i tot. Les pantalles sí que hi són, però ningú m'ha posat res. I més tampoc ho he demanat. Molt malament, eh? Pues, a mi em va arribar que et posarien unes pantalles i unes teles, per veure el partit. Doncs pues a mi no m'ha arribat res. Molt malament, a veure si aquest cap de setmana arriba. Llavors, no em pots arribar, ja són allà. Només que falta connectar. Que te desconnectin. Com van les obres, per cert? Tot xino-xano. Sí? A poc a poc? Bona lletra? Sí, aquesta setmana veig que venen cada dia. La setmana passada varen fer, com se'n diu allò? Pont. Pont. Ah, no, perquè hi havia neu. Aqüeducte. Sí. Varen fer salt al pas, allò que en diuen, no? Bueno. No, bueno, van fer. Van fent. Van Mira fent. que carai, estrenar vestuaris a primera catalana, tu. Ah, també, eh? Home, pot estar bé. amb una mica de sort podria els estrenar, eh? Home, abans d'arribar... Exacte. Sí. Mira, tant de bo puguem estrenar els vestuaris per celebrar l'ascens. Exacte. O sigui, Estaria molt bé. com corrirà el que va per allà dintre? Bueno, i pues que no corri tant, perquè els vestuaris són nous. Vull dir que deixem-ho... A veure si hauran de tornar a tornar, sí. a Doncs esperem, Esperem que sigui... Esperem, perquè llavors, escolta'm, a veure si els vestuaris nous i foten allà i me cago en diuen de tornar-los a repassar. Qui no està tan de celebració és el Club Patí Tordera, Joan? Que nova derrota aquí a casa, a més, bastant avoltada, 2-5. Tu deies, és un partit que s'ha de guanyar sí o sí, a més era un clàssic, era el clàssic contra el Massanet, però al final la imatge... I a més amb les baixes que arrossegava el Massanet, perquè venia amb baixes sensibles i no ho va aprofitar, el Tordera. És una nova història que es repeteix. Al final, partit d'alts i baixos, partit que aguantes fins a la mitja part, que marxes a la mitja part ja per darrere en el marcador, ets capaç d'avançar-te als 30 segons de joc, ets capaç d'avançar-te amb un 1-0 que el partit comença d'aquesta manera i dius, ostres, comences endollat, comences que estàs ja doncs, aquí plantant cara al rival i en el moment, podríem dir el moment important de partit, que vas amb 2 jugadors més a pista, que el Massanet està tocat, que de nou tornes a errar una falta directa i un penal, bueno, erres la falta directa, no?, de la targeta blava, que algú ja m'ho explicarà, que ningú m'ho explica, però algú m'ho explicarà, el percentatge, que jo en aquesta tertúlia ja ho he dit alguna altra vegada, però amb aquest percentatge és que és normal que no es guanyi res. Doncs tornes a errar el moment important del partit i crucial per agafar-te a la remuntada, el falles, però és que a més, el Massanet amb 2 jugadors menys
et fa el gol decisiu, el gol en què et mata ja el partit, em sembla que era l'1-4 o el 2-4, ara ja no sé com estava el marcador. Estaven 2-2, van marcar el 2-3, que va ser el tercer gol, que van arribar amb un home menys. I va arribar un moment en què fos en una altra situació, diries, va, és igual, no passa res, va, anem a aixecar-nos. Però aquell gol realment va ser la mort del Tordera en el partit contra el Massanet, no? Bueno, hi ha situacions a millorar de nou, aquesta setmana vas a Manlleu, pista també altra vegada difícil, bueno, ara tots els partits són difícils pel Tordera. I no és una pista que diguis, en aquesta sumarem els punts sí o sí, perquè és una de les pistes més complicades, amb jugadors que han estat també en el Mundial d'Hoquei Patins, o sigui que té una bona plantilla i jove, i a més que està a les primeres places al Manlleu. O sigui que és una pista on no pots dir, ostres, no, són dels últims equips. No, és que és un dels primers equips de la classificació. Molt complicat. I jo segueixo pensant, tal com vaig dir fa 7 dies, que si segueix pensant en que, bé, hi ha 2 equips enfonsats, doncs mira, un dels 2 equips que estaven a baix de la classificació resulta que va empatar aquesta setmana. Vaja, ara va empatar aquesta setmana. És que no som nous a la matèria, i a mi de vegades, gent que en sap més que jo, vaja, a mi em sobta que es cometin aquests errors perquè, en definitiva, no pots agafar-te que hi ha 2 equips a baix allà enfonsats i que tu, bé, tens el marge de rebre'ls a casa perquè és veritat que ara aquesta gent ha de venir aquí a Tordera, però abans sí que era una seguretat de que venien aquí a Tordera i podien perdre, ara no. Ara, doncs, depèn de com tinguis el partit, depèn dels nervis, depèn de la pressió, l'equip juga pressionat, perquè sap que no és una situació fàcil, no et deixes anar. Un capítol que es repeteix altra vegada. Mira, jo aquest partit, que és l'únic que he vist sencer, he vist trosset d'altres partits, però aquest partit l'he vist sencer del Massanet i no em va desagradar el Tordera. No em va agradar. Els nanos es veu que posen tot el que han de posar, i van, i lluiten, o sigui, per aquest aspecte cap queixa. Clar, és que jo crec que això és falta d'experiència o veterania, o no sé com dir-ho, que amb un jugador menys te facin un gol i es quedi una altra vegada sol davant del porter. No, 2, mà a mà. 2. 2 vegades? No, amb 2 jugadors menys. Sí, va arribar. I bueno, això no pot passar. No. Jo crec que... O sigui, ells van veure que els altres eren menys i diu, bueno, hem de marcar... Jo crec que això és un fallo. S'ha d'anar encara més tranquil·litat. Xino-xano, tocar la bola, anar-la tocant, i arribarà l'oportunitat. Però no pot ser que t'enganxin el contraatac mà a mà contra el porter, no? Però ja et dic, el Tordera, el que és els jugadors així, no me va desagradar, no. Vaig veure que els nanos van lluitar, van donar tot el que podien. Tomàs? Què? No vaig creure en tes pels gaire de hockey. No. Que els nanos no van lluitar, van anar de vacances. Sortien tots suats. Jo ho he dit. Els nanos fan el que poden. Jo he dit les coses com siguin. Jo ho he dit que a la primera part no va ser dolenta, malgrat que vas anar amb 1-2 al descans. Es va fer realment uns primers 25 minuts que sortien a la segona part en plan, vinga, anem a veure si remuntem. Però és aquell moment anímic, és aquell moment de pressió, és aquell moment en què comets una errada i encaixes un gol i te vens a baix. I no és la primera temporada que passa. I més sent el gol com va ser, no? Sí. Clar, això fa molt de mal, no? Dius, mira, estem en numeritats superiors i ens fan un gol. Això enfonsa, no? I en canvi els altres què passa? Fas un gol així i el Massanet I els altres, va fer un cop sobre la taula del partit. Segons els companys de transmissió, faltaven 2 o 3 de titulars, no? Per dir d'alguna manera. Sí. Bueno, Un ex de Tordera. és una oportunitat perduda. Sí, perquè és aquells partits que a més comences molt bé, perquè comences marcant. Dius, ostres, a veure... Però relaxen. A la que marquen, es relaxen. Jo no sé si es relaxen o no es relaxen. Home, hi ha unes desconnexions... Sincerament, exacte, aquí hi ha una desconnexió. I aquesta desconnexió, aquesta temporada està passant, la temporada passada també està passant, fa 3 temporades també hi són aquests moments, i no ho sé, hi ha alguna cosa, jo no sé si és a dins, si és a fora, jo no ho entenc. Ha d'haver-hi algú que, malgrat que es demani el temps mort, senyors, anem a veure què passa, anem a afrontar el partit, anem a intentar remuntar, anem a que els 2 patins et deixin a la pista. I no ho sé. També, altra vegada, el mateix. Es falla la desena. No s'entra la falta directa del targeta blava. Aquí ja tens 2 gols. No ho sé.
Va, Plàcides, per anar acabant, perquè tenim més temes. No, és que estàs molt seriós sempre amb l'hoquei i estàs enfadat, eh? Amb l'hoquei? És que no... És que Si parlessis, no? si jo digués el que penso... Això ho hem de... Que et fitxin a tu, mira. No, que ho fitxin. Per què no? No? Mira. A mi em tenen fitxat a la megafonia, que ja prou partits durs estic aguantant aquesta temporada allà. Amb això de l'hoquei, per exemple, el Massanet, amb les baixes que portava, de faltes no fota cap a dintre, bueno, ni que la porteria fos una porteria de futbol. En un o dos jugadors menys et foten gols, com vols guanyar un partit. Com vols guanyar un partit? Escolta'm, allà a la banqueta hi deu haver alguna persona, no? És que no hi ha ningú allà a la banqueta. Hi ha 3 persones a la banqueta. Hi ha 3 persones a la banqueta. I no poden demanar un test mort i posar aquesta canalla... No, sí que el demanes. O sigui, els tests morts i la gestió de banqueta ja l'intentes fer, però no dona els fruits que pertoca. És a dir, si tu demanes un test mort i el gastes en el moment aquest complicat, això és perquè, que els jugadors quan surtin a pista surtin d'una altra manera. I al contrari, va ser el Massanet que altra vegada va agafar la línia ascendent i et va matar el partit. Són dinàmiques, portes una dinàmica negativa i no te surt res. Mira, si la portes positiva... La prova està amb el Tordera l'altre dia a Caçà. Si el Caçà hagués fet 2 o 3 gols abans que el Tordera, va tenir ocasions més claríssimes i no les va fer. Portem una dinàmica bona i als contraris no li surt res. Doncs aquí està passant al revés. I aquí tenim l'Arnau Angles, que ja ho he dit en alguna altra tertúlia. Sembla que jo em repeteixi, però és que tenim l'Arnau Angles, que és el porter. S'emprenya molt, eh? No, es va emprenyar molt, eh? Primer que s'emprenya molt, perquè és normal. Jo fos l'Arnau... Sobretot en aquest tercer gol. Vas veure que li cardava patades a la porteria. Sí, amb l'estic. Però l'Arnau atura molt. Sí. I sort d'ell. Que tenim un porter amb garanties, que de vegades hi ha equips que tenen un mal porter, però com que tenen molt bona defensa i bons jugadors a dalt, no es nota. Aquí a Tordera no, aquí a Tordera és al revés. Tenim molt bon porter, que ho atura absolutament tot, i a dalt falta insistència amb un home que sigui gol, realment. I, bueno, i ja està. I a Manlleu, potser, mira, escolta'm, no sé, ara potser les pistes sona la campana. Que menys tu esperes som els 3 punts, que realment el Tordera el que necessita són 3 punts. És a dir, tallar aquesta dinàmica negativa, no només per als resultats, a nivell de gestió de banqueta vestidor també, jo imagino que deu ser difícil. Perquè, clar, com aixeques tu la moral als jugadors, com... no ho sé. Va, moltes... Canviem. Sí, moltes preguntes que a vegades doncs, no tenim les respostes, Dissabte però... Dissabte a 5:15 aquesta setmana, l'horari... Sí, ha canviat l'horari. Ha canviat l'horari. Va, anem a parlar del Barça i del Real Madrid, perquè els hi ha tocat partit d'entre setmana. El Barça ja ha jugat, ha guanyat, i s'ha... Mira, què li dius? Què li dius, en Tomàs? Avui a 5. A 8, no? Avui a 5. De moment a 8. A aquesta hora som a 8. Avui a 5. Avui en tenim 2. A les 11 de la nit, d'aquí 2 hores, sí. I algú a 5. Avui en tenim 2. 2 què? 2 de febrer. Sí, Sant Que Fermín. dius de 5. Primer jugava el partit. Però de moment ja s'han escapat punts per al camí. Però, mira, veus, jo, l'altre dia contra la Societat, encara que haguessin perdut, xapó. Ja hi som. No es pot fer millor. Lluitar més, córrer més, tindre tantes ocasions, són d'aquells dies que la pilota no pot entrar. Però xapó, el jugador xapó. Jo aquest dia no me'n vaig anar a dormir emprenyat perquè es va veure que van donar... Has perdut punts, eh? Bueno, és igual. Home, i si els àrbitres no t'expulsen aquí t'han d'expulsar, encara més, també tots contents, no? Els que hem jugat a futbol, encara que sigui malament, hi ha partits d'aquells que encara que estiguis 5 hores no faràs un gol. Hi ha altres partits que entren, igual avui entren sense voler, no? Però jo dic, el que els demano és que juguin com l'altre dia. Després el resultat pots guanyar, pots empatar o pots perdre. Però la manera que van entrar... Després d'haver fet 2 dies abans la pròrroga amb l'Atlètic de Madrid, que jo pensava, ja veuràs la segona part. No sé, va ser impressionant. Va passar sobre la Real Societat i l'Ancelotti ja ho va dir ahir, anem pujant, per tant, supertranquil. I falta tota la segona volta. Aquest cap de setmana comença la segona volta, o sigui que mira encara si falta. I ara ve la Champions, bueno, per nosaltres no ve la Champions. L'Europa League. La Copa del Rei. Sí, però vaja, tenint en compte com està l'Europa League, jo crec que és més Champions que Europa League. Bueno, jo aquest any... Vaya partides. Per un costat estic tranquil. El Barça la Champions no la pot guanyar. I això ja és una... I la Copa del Rei? La Copa del Rei ja podeu guanyar tantes com vulgueu. És que jo contra l'Atlètic de Madrid, jo me l'hagués deixat anar. Lliga i Champions. Ara no li donen valor, a la Copa del Rei? No, passa igual que la Supercopa. Anem pas a pas. L'any passat el Madrid va guanyar la Supercopa aquella que es juga allà a Aràbia Saudita, no sé on se juga. Sí.
no valia per res. La que va guanyar el Barça aquest any. Sí, exacte. No valia per res. Aquest any és un gran trofeu. En què quedem? Bueno, L'any passat no va Sempre guanyar el estem Madrid. així, Perquè el sextet no el podeu fer. Sí, vosaltres teniu la mania que voleu fer un sextet. Però què és sextet? I ja està, i a la que es perd algun Mira, títol ja no val, el sextet ja no hi és. Jo canvio 10 sextetes per cada any una Champions. Bueno. Plàcides, què has de dir? A veure, va. Què vols que li digui? Va, deixa'l. Perquè vols que estàs li aquí digui? escoltant... Ell es pensa que guanyant Champions i allò, però ja t'ho dic, si haguessin de fer recomptes de la Champions, pràcticament no en tindríeu cap. I el Barça una, no? Deixa estar això. Ara mateix està fent, escolta'm, ara està dient que això no val res, això no val res, això no val res. No, vosaltres ho dieu. Ho dius tu, que això no val Jo res, dic que això no val res, això no val res. la Supercopa d'Espanya aquesta, l'any passat la va guanyar el Madrid. Què és això? Això de la Supercopa d'Espanya Escolta'm. que juga allà, què és això? Aquest any sí que és important perquè l'ha guanyat el Barça. Què quedem? Nosaltres volia fer el cestete, i el cestete serà anar tot el retrete, ja ho saps. Sí. Vale? Com a molt, Qui ho ha dit, això del Sestete? Això són 4... El Marc amb portada. El Marc és antimadridista total. Però si és el Florentino. Has de llegir l'As. bueno, l'As també ho deia. També ho deia. L'As ho va fer el dia abans, i llavors no va fotre el Marca. Ara, tu compres l'As i el Marca, també? Jo no. Però jo com que me n'entero de tot, Sí, això sí que és veritat. doncs ja està, ja sé. Això sí que és De veritat. totes maneres, ja vull deixar estar el Madrid perquè, no, això... Has vist el Barça? El Barça només té 13 jugadors per jugar. Ahir es va Això demostrar. deia del Madrid la setmana passada, que només en El tenia dia, 15. el dia que va jugar contra el Madrid, també. Els no serveixen per res. Ahir van guanyar bé, l'altre dia, el dia del Getafe, tot això, ja vas veure tu. Si fos canvis, mira com va el Barça. El Barça, a darrere, han de jugar els que juguen a darrere. El migcamp té el migcamp i a davant, pues, si no hi ha Lewandowski. Lewandowski, si no hi ha Dembélé, aquest en Rafinha, a veure si l'expulsen una mica i el comencen a fer funcionar. Però els altres no serveixen per res. En Ferran Torres, no? No, en Ferran Torres no. Vas veure ahir els canvis com van venir tard, Sí, van venir res, tard, Era tard. 1080. Eh? 1080. I el Barça que el Barça hagués fet altre gol. Sí. Perquè aquell Sofati de fotre allà que li va treure la pilota del cap d'aquell en Lewandowski, Sí. que encara no sé qui fotia d'allà. Mm. Però el Barça només té 13 jugadors. I ben Dembélé perquè està lesionat. Hi ha la Els Copa altres del no Rei al serveixen per Madrid, res. La Copa del Rei al Madrid. Bueno, ja ens trobarem, no Bueno, pateixis. doble partit. A doble partit, cap Bueno. problema. Tornada al Camp Nou, eh? Bueno, I el partit de Lliga, eh? Tranquils, I el tranquils. partit de I Lliga. el partit de... En un mes, 3 clàssics. Cap problema. Benvinguts. però ja... Ara mateix- En mateix benvinguts. l'època del Mourinho ja va passar això. Sí, senyor. Però ja ho veuràs. Tito Vilanova. Si el Barça elimina el Madrid, aquesta copa perquè la volem. Però si el Madrid elimina el Barça, ja el sentiràs. No, el Madrid, aquesta copa, Ja el sentiràs. ja t'ho dic com és, tal com és. Aquesta copa, en altres circumstàncies, li toca l'Osasuna o el Bilbao, dic el Madrid eliminat. Però és el Barça. Després del que va passar a la Supercopa, el Madrid eliminarà el Bueno, Barça. o sigui que ara Perquè és el Barça. Si és el Bilbao o l'Osasuna, potser s'ho deixarien Fins córrer ara- una mica. Però al ser el Barça hi aniran a totes. Però Hi aniran a ho anireu a totes, sempre i quan el Barça s'ho deixi fer. Bueno, vale, aniran a totes, que el Barça ho faci millor, això ja no se sap el que Però passarà. tingues en compte que si el Barça juga amb els jugadors que té que jugar, no teniu res a fer. S'us ho menjaran. Falta molt, I s'han de fer rotacions, Bé, falta la Copa, falta l'Europa League, falta la Lliga, són molts Mira, partits, si el Madrid fa rotacions i el Barça fa rotacions, es deixaran molts de punts a la Lliga. Ja t'ho dic jo, eh? Tots dos es deixaran punts encara. T'ho estic Pensa que dient. tots guanyaran totes les Si a la fa volta. rotacions, sí. Mira, escolta'm, tu tens que fotre els jugadors en allà, fins que rebentin. Però no aguanten. Escolta'm. Dimecres, diumenge, arriba... Són persones, Igual, tu. que però guanya molts cèntims. Sí, això sí, però, Ara- però continuen sent persones, I més, o no? I més altra cosa, també se te poden lesionar amb un entrenament, eh? Sí, també. Pues ja està. No els vulguis tingue'ls allà dintre ma casa. Però amb un quan estigui ben entrenament d'allò, és més difícil. Està clar que ens venen partits emocionants i forts en un mes els 3 clàssics i avui el Real Madrid, a veure què fa contra el València. Bueno, el València està amb hores baixes, a nivell institucional, eliminats de la... Han canviat l'entrenador. No. Bueno, han fet fora, no, ha marxat ell. Ha marxat perquè ja veia que tot allò no podia No, podia perquè arreglar res. jo segons vaig escoltar, es veu que va haver una reunió amb la Junta i per demanar fitxatges, que encara no havia tancat el mercat, i li van dir que no podia ser, que tal i qual. Llavors va dir, perquè li havien promès que li fitxarien algú, quan li van dir que no li fitxaven a ningú, a veure, va dir me'n vaig. Com vols fer fitxatges si aquest fatxa d'en Tebas no deixa que aquests equips se són allò? Que no veus el que ha fet amb el Barça amb aquest engavi, aquest fatxa? Va, això ho Que parlarem la t'enteres. setmana que ve, que ens quedem sense temps. Avui ja no tenim més Ui, temps. ui. Ara que
Home, vols més minuts? Portem ja 30 no sé, minuts, nena, no sé, però jo no sé. El que vingui, no? La setmana que ve ja el tocarà. Us animeu, us animeu. La setmana La que ve... setmana que ve tocarem aquest tema i també el del Camp Nou, el de les entrades i els aficionats i tot això, que, a veure, No que queda... victòria segura? Ho veurem avui, No. Clar, prou ja, que si no... Va, Tomàs, que vagi bé, fins Molt la bona setmana nit. que ve. Joan, que vagi bé. Que vagi bé. Adéu. Adéu. Vinga. Que vagi bé, Que vagi bé, gràcies. vagi bé.